Aixina te veu millor? Sí, hòstia, estic pelat, tio. Pues, si estàs pelat, jo havia llegit l'altre dia una notícia que... Això és que vas per davant, ja. De que els que pateixen el coronavirus, després ja no es creix el pèl, saps? Ah, no? Això és que tu ja fa... Tu i jo també, claro. Tu i jo ja fa temps, anys, que l'hauríem passat, perquè a nosaltres tampoc mos dic. No? Jo que anir a ir a pelar-me i me cagui, tio. Jo. No, però a tu te cobraran la meitat, no? No, me cobren el mateix. Ah, sí? Pela Maite, la dona de Juanjo, després me pega un repàs dels pèls que n'hi ha per així, per les celles, per les orelles, me lleva... O sigui, sea, de lo poc que te lleva damunt, després te pega un repàs. Sí, no, però és que no, però m'havia llevat moño, eh? Home, sí, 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 sí. I de la... És que m'ha acostumbrat a dur-lo curtiu i, sí. Mira, i encara no me fique mal. I de la barba ixa de xoto que portes, ixa... ahir no te rebaixa res? No. Ahir no. Te diu la dona, que per què vull que això? Dic, pel que tu me gastes, igual me dona. Exacte, exacte. A més, té més territori ahir, té més territori per triar, té més territori. Bueno, Agustí, estem... Home, no estem confinats, no estem confinats del tot, però bueno, per si de cas, estem cada un en la nostra casa, no? Tu encara no, perquè tu no has estat mai confinat. Però jo... Estigui 15 dies, igual que tots, les dues primeres setmanes. Però... No, però tu anaves en el camió, tu a fer el que volies. No, no, jo estigui dues setmanes en casa tancaet. Ah, sí? Sí. Claro, al principi, quan mos tancaren a tots, jo estava en casa tancat. No, no, nosaltres mos tancaven 3 mesos. Ja, però els 15 dies i això que varen fer de... Al principi, jo estigui ja, en casa. Ja, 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 ja. Bueno, en definitiva... Això, que... I principalment l'estar cada un en casa és perquè jo estic fent quarantena, ja me queden poquetes dies de quarantena. Tinc que dir-te, Agustí, que m'han criat alguna veïna de les Valls per a interessar-se per mi, perquè pareix que corre que jo estic en positiu. La veritat és que m'alegre que vegin que jo estic en positiu, m'entens? Però en positiu me referix... Estic content i emocionat, saps? Perquè ara, ara és per... Ja, no saps com agarrar-ho, si et diu en positiu, no saps com agarrar-ho. Si estàs malalt o estàs content, no? Veu les coses de color de rosa. Però no, se pensaven que estava positiu, però del coronavirus. No. No, hi ha que dir que no estic en positiu de coronavirus. Estic en quarantena perquè el meu fill va estar en un xicon que sí que estava en positiu. Aleshores, sí. Però bueno, però si ell m'havia contagiat a mi tot el rotllo ixe, pues tenia que guardar-la. I què passa? Que no puc eixir. Si complir les instruccions, no puc eixir. No dec d'eixir i no eixc. Ni té que vindre ningú. Ni té que vindre ningú així a la Zarzuela, tampoc té que vindre ningú. Val? Dit això, Agustí, pues bueno, així estem els dos i no he trobat a Vicent, no l'he trobat. Ell mos havia dit que no tornaria a Venus. Sí, però jo crec que s'ha anat una altra vegada. Sí, perquè tu no creus que se n'ha anat a pel paper del vàter? No sé, però o se n'ha tornat o la dona li ha dit estàs confinat. Ui, ah, però en castellà li ho diu, confinat. Sí, sí, quan és algo més serió, la dona li parla en castellà. Ah, i quan és de cachondeo en valencià?
Ah, quan també d'això li parla en valencià, però quan li salsa el cresta... Però la cresta no la porta el pollastre, sempre. Quan li salsa la cresta li parla en castellà. I segur que li haurà dit tu, au pas, en la fresca que fa allà. Així confinat que no se pot anar pel carrer. I com així en el poble, per desgràcia, cada vegada ne tenim més també. Exacte, exacte. Perquè això, mira, faixia que érem el poble que anem, podíem alçar el dit, però, hòstia... Sabíeu tirar la farola de que això era per l'aigua de la font, eh? Vaja. I ara resulta que la font l'han tingut que precintar, eh? Perquè, home, precintar no, l'han tancat els fins de setmana. Entre setmana se pot anar, en un horari, però... I què és que entre setmana... Dissabte entre... i diumenge tancar. Entre setmana no contagia, i els caps de setmana sí. No, el que passa que entre setmana no va ningú i els caps de setmana se poden amontonar. Perquè com no n'hi ha senderi... Però si, estem, si estem confinats, qui té que anar? Com no n'hi ha senderi, pues, al final mos tenen que prohibir el fer coses. A la pròxima setmana, Agustín, jo crec que la pròxima setmana mos van a confinar a tots, saps? No, confinar-mos... No. Jo no crec que apleguin a tancar, però, home, el problema és que la gent és que no... Els de Faura, tu ja saps... Els de Fabra, tu ja saps que en poquet tenim per estar confinats, m'entens? Perquè no tenim molt de territori, no tenim molt de territori. Si vosaltres no mos deixeu passar, no podrem passar. Ui, i si és de Sagunto i Benifairó, o els tanquen les fronteres, mira... Ja. La comunitat... Ximo Puig havia dit ahir confinament perimetral, ixe, saps? Volen dir, no iscau, no podeu eixir de la Comunitat Valenciana. Ja no podien, perquè ni la, mos havien, totes les que mos rodeixen ja havien tancat, no? Sí. Ja no podíem eixir, no feia falta ni... Bueno, però... Ja, però això també ha sigut... Jo crec que això ha sigut una miqueta més per als puestos, sobretot en les comunitats que tenen pont, sobretot com Madrid, que no tenia clar si tancaria el pont o no tancaria. Ah, perquè no vinguin així, no? De dir, machotes, vosaltres aneu de pont, però així no podeu vindre. No, però pa vindre sí tenien que passar per altres comunitats, m'entens o no? Sí, està Castilla-La Mancha. Entonces, però... si Castilla-La Mancha no deixava entrar a ningú, no podien entrar. O és que si passaven el tren sí que ho deixaven passar el tren. El tren sí que pues, ho deixaven. No, pues igual sí, saps? I l'avió també. De Madrid hi ha molta gent que antes de que començaren a tancar fronteres, diguem, ja havia pegat a fugir de Madrid. Ja. I en l'avió, i també podien agarrar l'avió, eh? I aterrissar ahir en Moncofa. Els madrilenyos se creuen que són els millors d'Espanya o són els senyoritos que estan lliures de tot o què? És que no ho acabo jo d'entendre, això. Sí. Bueno, el mateix que tot això que tragueren ahir per la tele, que si en Catalunya, que si en Andalusia, manifestacions per al carrer, cremant tot, fent tot merda. Però bueno, aneu cremant, aneu fent tot merda i que el Covid poquet a poquet anirà fent faena. Exacte. Bueno, això, el que estàvem comentant, Vicent, pues és fàcil que se n'hagi anat a Venus a travegar, perquè el que estem parlant de tancar, tu ja te percatares en l'última vegada. Paper del vàter, complicat estava trobant. Sí. O sigui que la gent ja estarà... Avui dissabte, igual està allà anant a comprar paper del vàter. I Vicent... Vicent ha agarrat l'helicòpter i se n'ha anat per allà. Pues no m'estranyaria, perquè com allà no n'hi ha confinació, igual ha pegat a fugir i ha dit, me'n vaig allà que estic més lliure. I allí el paper del vàter també serà blau, Agustí? Allí tot és blau. A mi me digueu que tot era del mateix color i que no se distinguirà res i que això... Diu, per distinguir així en alguna cosa, n'hi ha unes ulleres aposta per això. I clar, va bé.
Te fiquen les ulleres i ja distingueixen un poc més, perquè plegarà un moment en què, si és un blau-blau tot igualat, serà tot... No, no distinguiran res. Però si ho sé... Si ho... Se toca el cul allí en el paper del vàter, si el paper del vàter és blau i la... Com se diu això en fibis, eh, este Agustín? La ratlla? No. El excrement també se transforma en blau. Serà una bola de blau, això, no, Agustí? No sé, és que això no m'ho acaba d'explicar ell molt bé. Home, a veure, igual resulta que això té color diferent, a no ser que l'aixiri a l'aire lliure sí. Canvi de color. Claro, primer serà el color que té, eh? Així és, color merda, que diuen, igual, no? Igual, claro, perquè aquí el problema és l'aire, que és el que el transforma tot el mateix color. Pues poguera ser, el que ja no sé és l'espassadet que se tindrà que pegar-ho en paper pa saber si el té o això, o passar el dit i... No sé, com ho faran? No ho sé, no, perquè... Quan ja està netet. Tot blau és. Per això, que si és tot blau, quan tis fora, pues, igual, o a lo millor ja és per, segons el que es vare o deixa d'esbarar, claro. Com que deixa... Com que deixa esbarar? No sé. Si va de diarrea, claro. Vols dir? Clar, sí. Quan passes el paperet, sí. A lo millor la primera passa més suave, però la segona ja va agarrant-se, vol dir que ja està allò més netet. O... No sé. No, però al final blau... Una cosa que, saps, ja. Com no... No m'ha estat... L'especialista és ell i no el tenim així. Ahí està. Però ahí no... Pues en la pròxima... Sí. A veure si en la pròxima... Serina, en vindre i no deixamos així tirats i anar-se'n una altra vegada per ahí de picos pardos... En el poble de Quart no fa ningú band, ni res, no? De que ja que anava a comprar paper del vàter o que Vicent el portava de Venus, no ho han dit, no? No han fet... No? Això és, han publicat el band de que anaven a tancar la font. Anaven a... Font i diverses cosetes més han tancat, col·lupios i els xiquets, parques i això, crec que també. Però la font l'han tancat a hores. Són mèrides pues, més, no sé, perquè la gent no s'acumula. Ho han tancat a hora de dinar, a hora de dinar. Les hores de dinar les han tancat, eh? No, està, entre setmana crec que està oberta hasta les 6 o 6 i mitja la font. I el dissabte i diumenge sí que està tancat. Ja. Des d'esta setmana. Este fin de setmana estarà tancat. Una altra cosa és que vinguin quatre insurrectors de la capital i encara que vegin allí cintes o el que siga, se claven dins i andando. Ja. Pues igual Vicent també, perquè com no tenia que regar ni res, igual se n'ha anat, diu, per la font tancar i sense paper del vàter, jo me'n vaig allí dalt, a Venus. Jo a mi m'ha la impressió que ha pegat a Puig una altra vegada pac amunt, perquè com allí no n'hi ha confinació de res. Allí no. Com haurà dit, jo per estar... O això, el que t'ha dit. Igual la dona li ha dit, estem confinats, que no podem anar a cap lloc, tu no vas a cap lloc. Tu no vas a ningú sitio. I la dona no va? La dona no va a Venus mai? La dona no. No va. És que no té... L'únic que té passaport és ell. És ell. La d'ella no li l'havien fet. Ah, no? No sé el per què, però quan t'havien anat a fer-se, la d'ella no volien fer-li el passaport. Ah, no? Però per què? Perquè la coneixien, que era la dona d'ell, o perquè ella havia dit a la meva dona no la deixeu passar? No ho sé. No sé si és que hauria donat alguna propina perquè li ficaren alguna cosa i no li feren a ella o algo. Però... Ja. Haurà sigut ell que hauria dit que la meva dona no. O és que l'haurien pillat aixina un poc mosca i haurien dit, esta no va a Venus aixina, eh? No, però que no, ella no té passaport, no li l'havien fet per anar allí. No. Se'n va sol, és ell. A més, crec que quan se'n va sense dir-ho. Sense avisar. Sense avisar. A tu no t'ha avisat? A tu no t'ha avisat? No,
Y digo, vaig a fer-me un cafè, ara vindré. I ara... Pues, agarres en va i... I quan torna, pues, li diu, ui, com és que ve tan tard? Diu, és que l'única web que ha topetat estarà. Què vols dir? Què vols dir? Que allí els bars sí que estan oberts. Allí sí. Allí sí. Ja. Entonces, pues, cuando arriba a casa, claro, le digo, Checo, ¿cómo es que ves tan tarde? Ja. ¿De dónde vienes tan tarde? Digo, es lo único que te petas hasta ahora. Entonces, pues claro. Está claro, está claro. Está claro. Bueno, Agustí, tinc que dir-te que en el babero que portes i això que són les ulleres o això d'escoltar, dels metges? No, això són les ulleres per haver-te mejor. Ah, és que pareixies un metge, d'aixòs que quan van de verd i portaves el... Un colonoscopio, d'aixòs, com se diu això? Un colonoscopio, com se diu això? Un colonoscopio. Mira, el colonoscopio és també per veure com funciona, de quin color és... Sí, sí. De quin color és... Sí, sé com funciona això, sí. Sap com funciona, no? I te veuen el color, que està en Venus se veu tot blau. Així també se gasta això. Bueno, doncs, Vicent, o a lo millor se n'ha anat a celebrar el Halloween. A mi no se n'ha anat a celebrar el Halloween. Allí dalt. Allí dalt. És possible. Eh? Jo m'imaginé que allí el Halloween este, que jo que això no ho celebre, perquè com és una americana no... Però és possible que allí, com allí estan més americanitzats, també. Sí. Que, clar, els americans tot de Wascarver. No, americans ja fa anys que estan allí, i van i tornen. Pues igual allí tenen, fan la festa de, i van de color. No sé, igual tenen algun tractament i... És que se disfracen de calaveres i coses d'aixes, doncs són calaveres, no van tot el mateix color, dic jo. Però tu vols dir que el calavera d'allí no n'hi ha de blau, també? Jo és que no està mai en el Halloween d'allí. El dia que tenia que anar no havia pogut anar. Com que el dia? Que ho fan dia sí dia, no, això, o què? No, una vegada l'any, però així any no havíem pogut anar, jo. Ja. Igual que sí, una vegada l'any. Una vegada l'any. Però no... I què fa? No vaig poder anar, mira, és que un compromís i no havia pogut anar. Doncs és que així en Espanya complicat estarà que se celebra així en grup, el Halloween. Se tindrà que ficar-ho el tratge... Se tindrà que ficar el tratge, tu, Agustí, i tratar d'assustar, però a la dona, m'entens? A la dona. Sí, sí. A la dona i als xiquets, si n'hi té algú, de xiquets. Jo, ja t'he dit, jo que això no ho he celebrat mai. O sigui, que tu no te fiques... Però algú, doncs, se fica al batint, saps? Ah, sí? Encara que ara... No he vist l'última moda que han tret ara per Nadal? No. Eh? No. Tornen els batins de guatiner a quadros. Hòstia, això què és? Guatiner a quadros. De guatiner, guatiner. Guatiner? Guatiner és d'acertar la diana, guatiner. Traduït a castellà, guatiner. Ara tornen els de quadreig, saps? Sí. Va passar el dia de Nadal en casa. Sí. Ah, sí? En casa. Oh, en casa, en casa, en casa. Sí, sí. Perquè han tret ara la moda de campanya del 2020, moda... Sí. De guatiner. Tornant a navegar la bata de guatiner a quadros. Sí, sí. Però fem-me una explicació, perquè jo no sé això com és. Sí, home, a mi no me l'han aguant mai el... A veure, les bates d'aixes de quan... Per estar per casa. Sí. La bata d'aixes d'estar per casa, d'estar còmodo, pues més de ser de color gris o color marrón o roig. Jo en tingui... De res que a la dona m'hem comprat un roig i més allà aquest xicotet i no me l'ha tornat a fer cap. Jo no me n'ha comprat més. I això és l'última moda, vamos, és el tratge de la festa pel dia de Nochevieja. Ah, però se'l fica... Va ser de moda, molt i tot.
Però per les dones i pels homes també, o com és això? Sí, per tots. Per tots, per tots. Però se'l tenen que ficar... Se'l tenen que ficar pa sopar o pa després de sopar? No, això és el tractament, és el tractament de cava, tio, pa a l'hora de sopar, en un pijama de franela a conjunt, també a quadros, solen ser uns colors oscurs, tristons, perquè... Yeah. Però l'any és que tampoc... Home, no acompanya, no acompanya. Perquè és molt alegre. No acompanya, no acompanya. Quan l'any no ha sigut molt alegre, doncs són colors així d'apagats, tristons, oscurs, saps? No té... Yeah. Però que és el traje que està ahorita, estan... Vamos, que els modistos no donen abasto des que ho han tret a passar de l'any. Els listos, dius, els listos? Modistos. Els modistos. I tu què tal? Ja te l'estàs preparant, el de quadros, o tu de ratlles? Tu vols de ratlles o de quadros? Jo és que no gasté pijama. Tu directament, ja. No vaig en el pijama. Però tu pots portar el babero i el pijama, no? M'entens o no? Tu... sempre ja fa fresca, que tinc a l'estufa encesa. Però... Seria la passa en manera curta. Però tu fica... Home, però per la passes en manera curta perquè portes pijama? No. Ah. En l'estufa, i ah. En caldo. Doncs... Això me donaria molta calor. Ai, doncs pues te lleves el pijama i te fiques el batín i a quadros i el substituïs. I no cal que portes pijama, no cal que portes pijama. Total. Total. Estaria bé. Ho comentaré a la que... Exacte. Me vas a regalar un traje d'estos pel dia de Nochevieja. Exacte. I jo puc... Com això no porta botons ni res, que només és un bordó nugat. Igual que els flares. Igual que els flares. Sempre puc fer-li sorpresa. Exacte. Home, però ella també te ho pot fer a tu. Tu també t'has que regalar l'inuno. Però a quadros també li regalaràs? A quadros? Sí, que va, és a conjuntar, sí. És... Home, però... Con... Va per parelles. Ja. Una cosa molt, molt rara. Jo vaig veure i no m'havia acabat. Però el que no t'agradava era el quadro. Ni el batí tampoc. Ja. No, a part de que jo això de les modes no les seguís tampoc. No les seguixes, però estàs al tanto. Estàs al tanto del babero a quadros. Sí, és que ja, així, per tots els puestos, això, així que ja. Invadixen per totes les bandes, allò on entres... En definitiva, que esta nit per Halloween tu no te disfraces, no? No, o ja vas. Vols? Vas disfraçar de Marcus Belvi, doctor en medicina. Com se diu? Halloween? Halloween. Esta nit. Això és esta nit? Ara. Hòstia, tenim un susto a la bona, home. Dóna-li un susto. Però, a veure, que no li dones quasi mai? Fica't una mascareta, dixes, perquè te canvia la cara un poc, perquè no s'acostumbre a la mateixa. Hòstia, el mal és que no les tinc així, però ne tinc una de lobo, que pas que la tenim en el quart on tenim tots els trastos. Home... Ne tinc una de lobo que és cancereta. Però en els quixals i tot? De nit això, de nit dona por, eh? Home, de nit és quan toca, ja a les 2 de la matinada o les 3, tu te fiques la mascareta de lobo, saps? I... Si estic desperdiciat és perquè me pixe. Home, però el guió ho exigix, Agustí. El guió ho exigix. Entens? Este germane meu és un cabró, saps? Bueno, però això és a part. Però... Jo en seguida, però quan jo li demane, el respongo, li dona la gana. Ja. Pues jo tinc també una mascareta, saps? Bueno, ara anem tots amb mascareta pel carrer, però...
però tinc una mascareta posta per donar-li un susto a una xiqueta, saps? Només a una xiqueta. El que passa és que no sé si podré esta nit, perquè clar, com estic així confinat, estic en quarantena, però sí que tinc una mascareta, va una xiqueta, que li diuen Sílvia, saps? Fer-li una videollamada. I què vols, que li cride en la mascareta ficada? Eh? Clar. I què li faig? Sílvia! Sílvia! Així amb la mascareta. Eh? Home, si la xiqueta... A veure, la xiqueta... Quan és ja alta o xicoteta? Ui, alta. Ja vos dic, li arriba jo al melic, li arriba al melic, li arriba al melic, eh? Tu li arribes al melic? Clar, clar. Entonces no està xiqueta ja. Home, però per mi sempre serà una xiqueta, per mi sempre serà una xiqueta. Ah, bueno, ja. M'entens? Pues sí, li quites la mascareta ficada sí. I li dius que t'han sequestrat. Que m'han sequestrat a mi? No se ho creurà. Home, que estan gastant el teu telèfon i t'han sí. Sequestrat i el de la cara. Si ets el sequestrador, claro. Ah, el de la mascareta del sequestrador. Ja, ja, ja. I estan gastant el teu telèfon perquè ella pugui agarrar i li demanes el rescat. Home, el rescat? El rescat no dona ni un pastís de moniato, has dit tu? De moniato? Pues pastís de moniato para Nadal. Tu has vist aquests cocos xicotets? Eh? Sí. Coco. Ni coco. Ni coco. Vamos, que esa garraeta, ¿no? No, que per mi... Li diria el secuestrador, escolta, que l'han sequestrat. I ella diria, i a mi què? Saps el que ho dit? I a mi què? Eh? I vos que li diga jo un rescate, vos que li demane un rescate? Com que te passaria com a este que... Li toca per telèfon i diu, sí, sí, diu, sí, vale. Sí. Pues calle del Pino 14. Vale, gracias. I li dona, ¿quién era? Diu, los secuestradores, que han secuestrado a tu madre y me han preguntado la dirección para devolvernosla. Sí. Que te pasaría lo mateix, ¿no? Pitjor. Però això... Secuestrarien, però no n'hi hauria rescat. Ui, xerga, sí, el motiu de donar-li la sorpresa era per donar-li un susto, m'entens o no? Per vos li se'n va el hipo. Ho entens? Per a qüestió de rescat, no. Ja, de rescat. Té un atac de hipo. Ah, té hipo, no li se'n va, i jo dic, li donaré un susto a la mascareta. Però tindrà que esperar-se algun dia més, perquè avui esta nit no li podré, hasta que no isca d'ací, no li podré donar el susto. Eh? No li podré donar el susto. Quida-li per telèfon i li diu que si obri la porta explotarà o algo, jo què sé. Qui explotarà? La porta. La porta explotarà si l'obri? Claro, li dius. Lo que explotarà... Perquè t'ha ficat un petardo, si obris la porta t'explotarà. El que explotarà serà el mòbil que el tirarà de braç. El mòbil? I si estiguera jo a tir? Bueno. Pues veig que te temo de cariño, la Sílvia. Home, me temo de cariño, però hi ha molts tipus de cariños, m'entens? Hi ha molts tipus de cariños. Eh? Sí, però ja m'explicarà qui és. No, però si és una xiqueta, però que té hipo, m'entens? Home, si és una xiqueta i tu li arribes al melí, la xiqueta me dirà 1,90. És que és una xiqueta que ha crescut prou, saps? Ha crescut prou. I l'ha vist créixer i ara li aplegue jo al melic, com te dic, m'entens? Ja, de menudet,
m'ha passat, però m'ha passat i un horat... Això fan els donets i José, com se diuen, els pitisuis seran. Bueno, Agustí, estem en la celebració de tots els anys, també, m'entens? Anem a veure. És que, Agustí, jo no sé com ho veus tu, això, però això de que la gent vagi a ficar flors un dia d'esta setmana, haurà anat a ficar flors, i després el dia de tots anys, si fiquen tots l'abrigo de visó per anar allà a passejar-se altra volta per els passillets i això, bueno, què vols que te diga? Cada un ho veu d'una manera. No estaria bé, Agustí, eh? Què? Vaig a fer la visita, no a que me veig. Ja, però tu saps el que vull dir, no? Sí, sí. Aleshores, com el virus este està corregent per ahir, al cementeri també va, eh? El virus. Sí, sí. Al cementeri també va. Allí, quan no n'hi ha ningú, quan no n'hi ha ningú dels terrestres, no, de nosaltres, el virus no està. Però quan nosaltres anem, sí que està. I podria ser un bon dia pel virus, no, Agustí? No creus? Sí, demà és fàcil que sigui el dels dies que es fiquen les botes. Sí. Han ficat algunes medides especials en quart perquè el cementeri estiga... En... Sí, n'hi ha horaris i n'hi ha aforament també. Sí. Però han ficat allà els passillos, semàfors o algo, senyals d'estop o algo. Jo que no han anat. Ah. Dona, tenia que anar, però com havia quedat en tu, doncs, si m'he fet tard, no he anat. Anava amb la dona i ha arreglat i ha netejat les coses i demà pues, pujaré jo un moment. No vull estar tampoc molt de rato, no vull que me digui i ja portes 10 minuts ahir, ni portes 5. Que han ficat limitació. Limitació de temps? Han ficat limitació de temps? No, però home, lo normal és que si n'hi ha un aforament, pues que la gent tinga mirament i que no es tiri allí 2 hores. Sí, perquè... Al cap i a la fi, és un lloc que pots anar qualsevol dia de l'any a l'hora que vulguis. Ahí estem. Jo vaig estar... justament la setmana passada, Agustín, la setmana passada vaig estar, una casualitat, perquè si havia sigut aquesta que estem, no hauria pogut anar perquè estic així tancat. Però vaig anar la setmana anterior. No n'hi havia ningú, entens? Ningú. Jo soles, en companyia de... Jo vaig prou, jo per... Pues, faig prou visites. Sí, sí. Bueno, en definitiva, que... la gent tinga una miqueta de consciència, no?, de responsabilitat i que el fet d'anar als seus, a veure, a recordar els seus és més boiguts, pues que no faci que perdeu el control, no?, de que el virus... Vull dir que en el cementeri el virus també actua. Va acompanyat. Allà on vas tu, va el virus. Gràcies, va sempre acompanyat. Allà on vas, va el virus. Bueno, en definitiva, Agustí, jo no sé si tenim que parlar amb Vicent per a que mos averigüe alguna cosa. Si mos agarra el telèfon. Home, jo... Igual no vols saber si està allà dalt, no vols saber res de ningú. No, i si li apleguen les notícies allí, de conforme està la situació, si baix, que cada dia més contagis, doncs dirà... Clar que li arribem, va, eh? Clar que li arribem. I tu? No, quan té quan pega butxina, perquè no vol saber bé ningú, però les notícies li arriben. I tu que tens molta amistat amb l'alcalde de Quart, tu no has parlat amb ell i li has preguntat, bueno, i Vicent? Vicent, tu no l'ho has preguntat? No saben res. Néstor no sap res, tampoc? No. I el president de la Manco, tampoc? El president de la Manco, tampoc. Ui. Bueno, pues, això se complica, eh? Això se complica.
ara és complicat. I els coloms? I els coloms, què diuen, els coloms? De coloms? Que ne falta un, ne falta un, ne falta un, i d'ahir no trau. Però ixe falta un, falta un, falta un... Ixe serà Vicent, no? Clar. Entonces sí que... Entonces sí que saben contar. Sí, però falta un, ne falta un, ne falta un... Diu per mi que saben tallir el sac de pies, els a les campes per terra i fer abutxí, diuen, això teniu propa tota la setmana, ja vindré. Ja, yeah. I... I ells ja saben, doncs, pues, que tenen que ficar l'au ja, i... No, cada... Que tenen allí, però... Cada colom que se fiqui el que vulga. Eh? Abastixen el xassol, es deixa l'autoservici i diu, això és autoservici, igual que en els restaurants de la platja. Cada colom que se fiqui el que vulga. I a son pare també se l'haurà emportat, no? Clar. Allí dalt, no? Claro. Pues... Jo no ho sé, però no sé si havia sentit les notícies l'altre dia de que en la lluna n'hi ha aigua. Això diuen, però a la cara sombra. A la sombra? Que Vicenta on se ficarà? Vicenta on se ficarà? Vicenta on se ficarà? A la sombra. Home, el sol li agrada poc. A veure, això t'ho dic jo. A la sombra se ficarà. Se ficarà a la sombra, però sí, en la lluna diuen que a la cara sombra han localitzat gel en els cràters. Eus, eus. Quan no pega el sol... Igual ha sigut Vicent que ha passat primer per allí, eh? Sí, pues podria ser. Esto de la NASA, molts anys ahí dale que te pego, però notícies poques. Ja haurà passat Vicent, però dir, d'estos pardals, tota la vida s'hi investiga. N'hi ha avui, així no l'han vist. Ja. Caguin d'ell. Ja. Sí, que regina. Ara que... Bueno, com està en la cara oculta de la lluna, que no n'ha anat mai, que no n'ha anat a on hi ha llum. Anaven sempre on està el sol, pavores. Per mi, els habitants de la lluna, perquè ahir algun hi haurà, estan tots amagats a la cara sombra. En la sombra estan els habitants, no? Sí, perquè com allí no va ningú, pues, com van a tope, talo. Ja, ja. Si no va ningú, no es veuen. Ja. No le van a Siri, a lo fàcil, al cara sol. O sigui... Per això els marcianos ixos que baixen per ací, que diuen ha vingut un extraterrestre d'estos, eh? Ixos que els has vist un poc roxeig, ixos és que viurien en la part del sol. Clar. Però sí... sí. Ixos sí que... I vull dir que en el sol sí que n'hi haurà gent, sí que viurà gent en la part del sol. Però... No, això n'hi han a passar l'estiu. N'hi han a passar l'estiu. Però passar l'estiu és només a unes horetes. Però quan deixen, els que estan en el sol deixen de nit. De nit. De dia no, perquè si no de dia se cremarien. Però un pa fer-se moreno té que prendre el sol un poc. Entens o no? Els alemans venen ací a fer-se morenos. Entens? No. S'alemà venen així a fer-se com a gamberres. Doncs pues això és el que vull dir jo, que l'extraterrestre ixe que ha baixat així roig és perquè... No se fan morenos ni pegant-los una paret pintada bueno, negra. T'ha dit moreno perquè no t'ha dit roig, però que el de la part de l'ombra de la lluna, quan se passa a la sol, això com la plaça de bous. Tu quan vas a treure l'entrar, què te preguntes? Sol o sombra? Que no m'agrada ningú. Home, però ho has escoltat, ho has dit. Jo quan t'havia anat als bous, jo m'ha de l'entrar a la sombra, que és més... Val més diners. Sí, eh? Entonces, un sol i sombra, què és? Un sol i sombra és que t'has que anar darrere del sol. Així, quan me vaig girant així en el sol, tu t'has que anar corregant la butaca, l'assiento. Sergut, eh? Claro. Ja serà més barata, no? Claro. Si no, es pregunta l'Iu. Pregunta-li al que gestiona la plaça de bous de València i veuràs, perquè ara li estan demanant mil abonats, li estan demanant l'abono de falles, eh? Que no li l'ha tornat. El s'ha cobrat i no ha soltat el bou, saps? Que torregen algú, que en València ho van tenir ara per torregar segur. No, si per falta de bous no és, és perquè no n'hi ha interès, no n'hi ha interès. Saps el que ho dic, eh? No hi ha interès.
En la lluna igual, en la lluna igual. És de la sombra, pues... I jo també. És del sol, roixos. Sí. Vicent, haurà passat per allà... Eh? Però en la lluna, el que estan a, no sabem, no sabem segur si n'hi ha, però jo, si n'hi ha algú, estarà la cara sombra. Bé, cara sombra, cara sombra. No ho sabem, segur. Car... Però jo crec que estan allí amagats, perquè allí no n'hi ha ningú encara. Ara, quan en un aparato d'això que n'hi ha per ahir, han detectat que si n'hi ha, ho hi ha. Això segur, Vicent. Un aparato no, això segur, Vicent. Vicent, segur, Agustí. Segur, Vicent. En un viatge d'estos que fa allí a Venus, ha fet allí... Haurà ha parat l'helicòpter o que porta a repostar i diu, vaig a... Ha intentat tocar-li tres o quatre vegades i me penja. I te penja. Clar, és que el pilles ocupat. Jo no sé, jo no sé a què anirà allí. La veritat és que no. Jo sospeixo, saps? Sospeixo. Pues jo no sé si és que igual té alguna Venus. Que se cabreja alguna vegada. La dona se cabreja moltes vegades. Venusiana, dius? Venus. Ara que no mos sent la dona. Una venusiana no és de Venècia, això? No, és una veneciana. Ah, veneciana. Venusiana. Venusiana. De Venus, serà Venus, de Venus venusiana, no? Exacte. Ho veurà, tota blava, la veurà, tota blava. Igual que ja de los X-Men, que és tota blava. Tota blava. Perquè se converteix en el que vol. No, allí... allí. Jo no veig això, jo no veig això, X-Men. Jo la tele no la veig, Agustín, la tele no la veig, què vols que te diga? No la veig. Anem a veure. N'hi ha aigua o no n'hi ha aigua? La lluna. Ara, això és el que se tracta, eh? Diuen que sí. Diuen que gel n'hi ha en els cràters. I bar? La part de jo n'hi ha llum, no n'hi ha res. Només que forats. Home, ho dic jo perquè el xal el gastaran per fer-se els mitjets, això, com se diga això. Per fer els cubates, claro. Claro. I estos, este Astronaldrin i Collins, eren aquests astronautes que anen a la Lluna, no? Astronaldrin i Collins, no? Hasta què? Sí, bueno, és que tu, com sempre veus l'X i G, no t'il·lustres. És Astron, ah, no me'n recordo, veus? Collins i Aldrin i G. I aixòs tres que pujaven a la Lluna, però solen a baixar U. Solen a baixar U. I se baixar a la part del Sol, on hi ha llum. M'entens? Clar. I no havien vist a ningú. Ni aigua. Si només n'havia... Espera. I si només n'havia baixat un o... Sí. Qui l'havia gravat? L'altre. Però, sí, l'altre... Però si només n'havia baixat un o, qui l'havia gravat? Què? El que se queda a dalt de l'Apolo, oi, xe? El grava des de baix, des de terra. Jo què sé, a lo millor n'hi havia algú en una càmera per allí, que ja estava allà fa anys. Estava allí... Hi ha una teoria... Estava esperant-los. A mi estava esperant-los allí. Vols dir que a vos hi ha algun ballero? Perquè el ballero no està en tots els puestos. No t'estranye que fora un ballero, saps? En els americans hi ha un ballero plantant allí un parany. Un parany? I un... Fins allà un empedrao. Sí, l'altre estava fent un empedrao. Allí n'hi ha ben quatre fins un empedrao. M'entens? Sí, que... Claro, no passes la... Claro, claro. I això... Antes els mòbils no tenien càmeres i tot això, i li existien els mòbils, però càmeres sí que n'hi havia. Càmeres sí, i... El Super 8 que n'hi havia tot. Sí. I això seria Tarson. Tu coneixes a Tarson? No, sí, vols dir que Tarson ja estaria... Tarson ja estava allí esperant-los, m'entens? Pues això... Pues sí, el que l'hauria gravat, perquè a veure, si només havia baixat uno i el grave, quan està baixant de la càpsula, qui estava gravant? I això és el tema. O és que era un plató de televisió i ha sigut tot mentira i no han anat. No, però, no.
Ahí estava Tarso. Ja li ho preguntarem a Tarso. Que... Això és la, la conspiració que n'hi ha per ahir, eh? La trama conspiranoide que n'hi ha per ahir, de que no ha anat i es treu un plató de televisió. És fàcil. És possible. Es fa... La bandereta se meneja i allí no n'hi ha aire. I tu com ho saps que no n'hi ha aire allí? Què també s'ha anat? No, però no n'hi ha aire. Si no corre l'aire, no n'hi ha, no n'hi ha atmosfera. Com va... Si no poden respirar, no n'hi ha atmosfera. Jo no ho entenc, això. Això, això. Aire no n'hi ha... No n'hi ha... No, no, no n'hi ha corrents. Ja. I la bandereta quan la clave feia aixina i tot. Home, clar. Clar, igual que quan la planten en l'Everest, quan puja este peix de Tudela. Pam, clava allí la bandera i se meneja. Tens o no? Però en l'Everest sí que fa aire. I més a l'hora que està jo, vull me dir a tu la torre que farà aire. Més alta està la lluna? Per dalt, més, més alta està la lluna que l'Everest. Ja, però la lluna no hi ha aire per respirar. Dóna-li aire. L'aire... L'aire és per secar la roba, no és per respirar. L'aire és per secar la roba, no és per respirar. Per respirar és l'oxigen. Bueno, l'oxigen, però si no n'hi ha oxigen, no n'hi ha aire. No, no té res que veure l'aire en l'oxigen. Tu, quan plou, que és un altre efecte meteorològic, tu obris la boca, pamplita la boca... Sempre plou quan no fan escola. Xa, això no ho havien dit, tu. Sempre plou quan no fan escola. Però tu obris la boca aixina pa... quan te plou... De xicotè sí que ho ha fet alguna vegada. Ja, però no te fa falta. Vull dir que tu quan fa aire no obris la boca aixina. No, perquè ara porta una botella d'aigua. Ja. T'has fet molt... T'has fet molt fi, tu, ara. No hi ha botella d'aigua, hi ha de cristal. Sí, no. Agarra per la botitxa. Tu agarra per la botitxa. O un colxó, una botitxa o una botella de cristal. Però quan plovia, sí que una vegada m'ha ficat igual que espardaleig. Ja ho va sentir, aquesta sensació que te cau la cara. Ara fa l'àvia la cara. I... En definitiva... I després ma mare me secava la corretxa. En definitiva, hosti, que no tenim altra solució només que esperar a que Vicent torne, eh? I que mos expliqui a veure què ha fet ahir perquè els americans puguen veure que en la part de l'ombra de la lluna hi ha aigua. Eh? Hi ha aigua. Igual hem de fer fotos, saps? Mm. Estem controlats per tots els puestos. Mm. Això de que fas la foto i se sube a la nube i pues igual els americans li l'han pirlat i han dit, hòstia! Ja. Així n'hi ha aigua? Ja. M'estanyaria, eh? Ja, yeah. No, això segur Vicent, això segur Vicent. Sí, sí, però no, igual Vicent ha fet la foto, i això de que en seguida la foto, com està tot sincronitzat, se'n puja a la nube, i ja que jo no sé on està la nube, però té que pesar un huevo, tot allà dalt, tot allà dalt, tot allà dalt. Tot va a la nube. Ho controlen tot, no, però... tenen espiats. Però tens que recordar, Agustí, que Vicent sempre ha dit que una vegada baixes a Venus, en seguida tot puja pa camunt, m'entens? Entonces, claro, n'hi ha una gravetat molt ràpida. Clar. Entonces el núvol puja pa camunt. Si caiguera, si on estem, mare meua, anem a veure. Eh? Allí la gravetat és peculiar. Sí. Allí, Vicent, té que anar en una corda, que té una punta enlluga ahí al tobillo, saps? I l'altra punta en la mà, la porta en la mà sempre a només veu una reixa, pam, l'enyuga la corda a la reixa. Pancho, va. Xac, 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 perquè ell no està acostumbrat a això. Si està en el bar, allí i se les veu putes per mantindre la... És que pesa poc. Qui? La copa o Vicent? Vicent. No, però no és qüestió de pes, eh? No és qüestió de pes. No és qüestió de pes perquè n'hi ha coses més gordes que també pugen pa camunt, saps? També pugen. Bueno, Agustí, jo crec que... Això segons en quin moment igual és una avantatge. Ja fa dies que no sento una trona. Anem a veure. Ahir a quart totes les dies trona, no? Així és, de quan en quan sí, una troneta n'hi ha. No, en quan no. Totes les dies segur. Sí, sí. Sí, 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 sí. Sí, n'hi ha alguna sempre...
Es que, a ver, el tema de la montaña y las tormentas eléctricas de esas cosas. Son eléctricas, las tormentas. Sí, a ver, son tormentas secas, que digo él. ¿Seques? Tormentas secas. Secas. Sí, se aigua, claro. Vos dir que si... Vos dir que si sents, si sents calentoreta o sents... és que l'han cagat del tot. Sí. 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 Sí, sí. Són coses que poden passar de vegades, també. Sí, sí. Bueno, Agustí, que passes el dia de Halloween. Bueno, és esta nit. No sé quin susto li donaràs a la jefa. No sé, tindré que veure què pensé. Ara. Jo... Mentre estaca la gossa... Sí, no, sí. Jo... El mal és si li donen susto i me se queda engarrotat, saps? Ja. Home, li el dones proper del llit perquè se quede allí en el llit. Ves? No, però li dones... T'ha entrat tos i tot? El mal és que... A veure, el susto tot el que li dones, perquè quan la pillo a dormir, quan vaig a dormir, després s'assustava. Ja. Yeah. No sento quin susto m'has donat. Ja. Yeah. Però, no sé, és que no sé que si assustava molt esta nit o què, perquè quan me se queda. Bueno, jo... Agustín, jo estaré... Jo sóc xitame tard, m'entens? Me costa dormir-me. Vull dir-te en tot això de que si passa algo greu, si passa algo greu, me crides, m'entens? No, és per la notícia, és per cridar a l'ambulància o jo què sé, no? O els bombers o algo. Però que, sí, home, sí, ja, diu que si n'hi ha alguna d'això ja te fa foto i te l'envies. Exacte. Resultats del Halloween. Resultats del Halloween. Bé, Agustí, bé, m'alegra de veure't, encara que siga per la pantalla esta tonta, i veure't que estàs bé, i saludar a Vicent en el sentit de que, bueno, Vicent, ja mos diràs, ja mos diràs com va la cosa, i esperem que estiguem el millor possible, Agustí? Això esperem. A Vicent, si el dissabte que ve ell està per ací i el veig, i sí. Demà ja el tinc a morrar. Bé, no. Però anar-se'n sense dir ni tio. I que tu te n'havies anat en ell? Clar. Tu què vas anar a tenir? Tu te'n vas com ell i després al tornar no tens fred. Entres a casa i no tens fred. M'entens? Agustí, cuídate. Igualment. Que vaig a tot bé. Sempre plou quan no fan escola.